en aquell punt d'equilibri que dèiem abans. Però que tu plantejaves abans, no, Míriam, que cal fer aquestes taules i cal posar tots els actors perquè en parlin. Perquè, de fet, m'ha fet gràcia perquè era raonable, com dir, no, està bé que es tregui l'aigua, ho deia ell mateix, però no tota. Per tant, es veia aquesta idea de racionalitat, no? Exacte. El que hem de mirar és, amb la disminució d'aportacions que tenim degut al canvi climàtic i a les sequeres que estem patint, com es garanteix els cabals ecològics dels rius. I en aquest sentit, des d'Aigües Vides sí que creiem que els transvasaments i aquest portar l'aigua d'una banda a l'altra amb grans infraestructures és una forma anacrònica de gestionar l'aigua i que avui en dia hem d'optar per altres opcions, perquè els transvasaments, en molts casos, els interessos que responen és els interessos de les constructores de construir aquestes grans infraestructures, però al final tenim el cas del canal Segarra-Garrigues, que encara no sabem qui acabarà utilitzant l'aigua que es portarà cap allà. I en canvi tenim una gran infraestructura amb un gran sobrecost que no sabem com pagarem. Per tant, abans de fer aquestes grans obres, grans transvasaments que no està clar a quins interessos responen, el que hem de fer és taules, discussions i parlar sobre com hem de gestionar aquesta aigua entre totes. I què ha de guanyar? L'aigua de reg, l'aigua de boca, l'aigua de natura? Abans de discutir això, a mi m'agradaria incidir en el punt següent. És clar que hi ha llocs on falta aigua. Ara bé, també és clar que no hi ha cap lloc on ens sobri al nostre país. Hem de partir d'aquesta base. És a dir, no estem sobrats d'aigua enlloc. Per tant, qualsevol moviment d'aigües comporta una lesió per a algú. Hem de partir d'aquesta base. I, per tant, aquí tenim un conflicte, en el sentit estricte de la paraula, que hem d'intentar resoldre. Ara bé, sigui a través de les taules, sigui a través del propi exercici de l'administració, dels organismes reguladors, etc., el que no es pot perdre de vista és que no hem de parlar únicament de com abastem les necessitats de l'aigua, sinó com ho fem de la manera més eficient possible. Perquè si el que tenim, i és el cas, és una situació d'escassesa, vol dir que amb una mà hem d'estar preocupats per la justícia distributiva, i tant, però amb l'altra, per fer possible justament que aquesta justícia distributiva sigui eficient, hem d'utilitzar aquests recursos de la millor manera possible. Per tant, pensar que només fent acords ho resoldrem és un error. Hem de fer acords, però sobretot per fer bé el que tècnicament fem molt ben fet. Perquè resoldre socialment coses que tècnicament s'aborden de manera incorrecta o insuficient no és una bona solució. I això també és un element de la complexitat. També hi ha una complexitat social associada. I per això potser hi ha el clúster de l'aigua que mira de fer aquests projectes que lliguen empreses, universitats, administracions... Exacte, des del clúster, com bé dius, intentem promoure projectes on hi ha participació tant de centres de recerca, universitats, col·laborem amb l'administració per intentar fer front als principals reptes que tenim a Catalunya. I doncs sí, la intenció és no només fer participar també empreses de l'ús sostenible de l'aigua, sinó també empreses que tenen un ús intensiu de l'aigua per intentar gestionar entre tots aquesta problemàtica. Però jo et preguntava abans, perquè és un tema que em preocupa, què s'ha de primar més? Perquè sempre al final acaba primant l'aigua de boca, l'aigua perquè beguin els barcelonins, els tarragonins, jo què sé, els reusencs, els figuerencs, els lleidatans, o també el territori, perquè això a vegades ens oblidem del territori una mica. Dèiem abans, l'aigua és equilibri, per tant hem d'intentar que tot d'alguna manera pugui, d'una manera justa i raonable, pugui sobreviure. Regar també és indispensable, perquè al final és un proveïment, és a dir, mengem d'allò que rega. És el que mengem. Mengem d'allò que rega i necessitem proveir-nos d'aliments, per tant també és indispensable. Ara bé, al final l'aigua de boca és aquell bé més protegit, perquè primer hem de protegir les persones. Si no tenim aliments ja el portarem, si no bevem sí que difícilment tindrem un problema local, que no podrem resoldre localment. Per tant, al final, l'última aigua a protegir és l'aigua de boca. Però moltes vegades, deixeu-me que ho digui d'aquesta manera, que jo crec que és injust totalment, s'acusa a la gent del camp, s'acusa a la gent de pagès de malgastar, diuen, de malgastar aigua. Però jo crec que res més lluny de la realitat, i de fet en Jofre Genuer ens porta a veure un exemple de com la gent de la vinya en fan un ús exquisit de l'aigua que tenen. Doncs Josep, ja som aquí a les vinyes. Ens interessaria molt saber exactament en què consisteix aquest tipus de rec, el de goteig, se'n diu? El de secà? És el típic de secà? Sí, és un rec de suport de la terra alta, per tant és un rec de goteig, sistema autocompensant. Per tant, això és una manguera de diàmetre del 16, aquí té un autocompensant, on per aquí surt l'aigua, que això està donant 2 litres per hora
entre cep i cep. Suficient per a poder sobreviure la planta de la Terra Alta. La primera fase no teníem reg, per tant, som els primers en optimitzar els recursos i sobretot l'aigua. Li tiram la justa per cep, 2-3 hores per dia, per tant, en 6 litres per planta n'hi ha més que suficient, i després et dona una qualitat excel·lent, en aquest cas, dels vins que el raïm i els vins que després s'estan fent a la Terra Alta. Jo diria que regar manta no és malbaratar l'aigua, sinó que és un sistema diferent, tot i que el sector pagès està canviant, s'està adaptant i està fent un reg localitzat, controlable, com és de la Terra Alta. Però és una manera de regar molt més adaptada als temps que corren avui en dia, que l'aigua fa falta arreu i potser ens hauríem d'adaptar tots plegats. Quin cost té això? Al reg de la Terra Alta estem pagant 21 cèntims d'euro per metre cúbic d'aigua. És una despesa important? Sí, però és més important no poder arribar a final de campanya, a la collita, i al moment de produir, que et quedes a meitat de collita. Tecnologia, aquesta gota a gota per donar beure a les vinyes, potser és el que ens deia el doctor Ramon Folch, no? D'aquesta tecnologia, aplicar-la. Esclar, indiscutiblement, però repassem algunes xifres bàsiques que convindria tenir present. L'agricultura s'endú aproximadament un 73% del total de l'aigua capturada en aquests moments a Catalunya. L'ús domèstic és un 18% i l'ús industrial un 9%. Primer punt, ja es veu la desproporció. Tanmateix he de dir que l'aigua de boca, pròpiament, és molt menys d'aquest 18%, perquè d'aquest 18% només un 2% és aigua de boca, la resta són altres usos domèstics, la rentadora, el rentaplats, etc. Però, bueno, en tot cas, les proporcions són aquestes. Ara bé, tampoc seria veritat que en el reg tradicional a manta, per entendre'ns, aquesta aigua es perdi. No es perd, es reinfiltra i, per tant, torna a recarregar aqüífers o el que sigui. Altra cosa és que alhora també es contamina com a conseqüència de molt males pràctiques agrícoles consolidades que fan servir agroquímics en proporcions inadequades i llavors aquesta aigua dissol excessos de fosfats, de nitrats o del que pugui ser. Però aquest és un altre problema. Per tant, no que no es perd. Això no obstant, en una situació com la d'ara, si poguéssim aconseguir de subvenir a les necessitats de reg amb quantitats d'aigua més modestes, doncs millor. Entre el reg a manta i el reg a gota a gota hi ha situacions intermèdies. Però, sigui com sigui, diríem-ne, és un exemple d'incorporació de l'activitat agrícola a la societat industrial, és a dir, que funciona amb la lògica d'eficiència i de tecnologia de la societat industrial. No, em venia al cap fa molt temps quan es deia que l'aigua que arribava al mar és aigua que es perdia. Jo crec que per sort estem molt lluny d'aquest concepte i avui en dia tenim molt clar que si per un riu no hi baixa aigua estem matant el riu i estem matant l'aigua del futur. Per tant, jo crec que hi ha un primer ús, que és l'ús ambiental, els cabals ecològics, els cabals ambientals, els rius han de poder tenir un ecosistema aquàtic perquè això és la millor garantia de futur. El segon ho dèiem ara, que tothom tingui aigua per viure, aigua per beure. I el conflicte segurament el tenim amb la resta d'usos. A vegades hem volgut portar un conflicte entre l'aigua domèstica i l'aigua per indústria. No, jo crec que tenim aigua suficient pels rius, tenim aigua suficient per les persones i per tant el que hem de decidir és d'aquests usos excedents, d'aquesta aigua que n'hi ha de més a més, en el fons és una política territorial, és on volem desenvolupar activitat econòmica. La volem distribuïda i ens serveixen els rius per tal de fomentar aquesta distribució o la volem concentrada? Des de l'àrea metropolitana, per exemple, estem molt d'acord amb la política distributiva, en fomentar un equilibri territorial. No volem una àrea metropolitana que vagi consumint i consumint recursos naturals i per això vam fer un acord del Ter per poder retornar més aigua al Ter i creiem que és aquesta la visió que hem d'aproximar a tots els territoris. Hi ha aquesta també participació, jo és que m'agrada sempre participació aquesta de les universitats, de la recerca. En el nostre país, com estem amb aquesta participació? És a dir, que som capaços d'innovar, som capaços de generar noves solucions? I tant, som capaços de generar noves solucions i també el que s'està fent més avui en dia és fer recerca aplicada, que és el que realment necessitem, intentant portar al mercat tecnologies innovadores que et permetin, per exemple, regar en funció de la climatologia, en funció de quin temps tinguem, aplicar més o menys aigua al reg. I com aquesta hi ha moltes innovacions que s'estan aplicant als diferents sectors i que crec que poden fer avançar molt el país. I tenim molta conflictivitat en el país. Si tinguéssim un termòmetre de la conflictivitat, com estaria? Jo diria que baixa, i després de la del Ter, més baixa. Ens queda resoldre el tema del Siurana Riu de Canyes, que comentàvem abans, però en principi... També tenim tota la part de l'Alt Empordà, que també d'ella tenen molta dificultat, tota la zona de Figueres. A nivell de recurs, de sequera. Ara, precisament, és un dels embassaments, a part del Siurana Riu de Canyes, que està més baix.
Ho tenim en situació d'alerta, en situació perfectament d'alerta. Si no plou aquesta primavera, doncs possiblement els pagesos d'allà hauran de restrenyar l'ús d'una manera considerable. Però quan es parla, deixeu-me que ho digui, a vegades es parla de Barcelona i diem, portem, també l'Empordà, també probablement la gent de pagès d'allà o la gent de la ciutat també voldran que es faci alguna actuació. Bueno, a nivell de consum domèstic allà està garantit, perquè el consum en relació a l'embassament que hi ha, en aquest cas el de Rius Boadella, és suficient per atendre la demanda de 2 anys perfectament de consum de poc allà. El que passa és que la resta és consum de pagès, de reg, i aquest sí que va condicionat molt a la reserva. Com que la reserva és baixa, aquest estiu, doncs, si no ens plou a primavera, tindrem algun conflicte. I estan acostumats. Ja han tingut 2 períodes al llarg dels últims anys que han tingut verdaders problemes a l'estiu. Que no és bo, que no és que sigui una situació bona, però en tot cas adapten molt el conreu a la situació pluviomètrica. El futur. Aquest futur d'allà. Estem acostumats, ens acostumem, però l'hem de viure, i el futur és una cosa que finalment sempre acaba arribant. És una cosa que està allà, però que finalment hi acaba arribant. Com ens hem d'enfrontar en aquest futur? Hem volgut parlar amb en Gonzalo de la Cámara, que és economista i director acadèmic del Foro de l'Economia de l'Agua, que també és assessor de la Comissió Europea en temes de l'aigua, i ens explica quines són les projeccions que es fan des d'Europa per la nostra realitat. Sí, fundamentalmente en el caso de Cataluña se dan el mismo tipo de desafíos que se plantean en cualquier cuenca mediterránea. Estamos en cuencas que tienen un problema de escasez, por un lado, un cierto riesgo de sequía, y por otro lado tienen un problema que tiene que ver con el hecho de la existencia de lluvias torrenciales. Hay que, de alguna manera, redefinir el modelo productivo. Cataluña tiene una oportunidad fantástica para liderar a nivel europeo en lo que se refiere a la reutilización de aguas residuales regeneradas, y creo que tiene que aprovechar esa oportunidad de lo que se da en llamar ahora economía circular de cara a futuro. Esto implica una inversión masiva en tratamientos avanzados de aguas residuales, que es donde se plantea uno de los desafíos fundamentales en el caso catalán. Se ha avanzado mucho, que en el caso concreto del área metropolitana de Barcelona estamos hablando de una mejor práctica internacional, pero hay muchos desafíos todavía que están pendientes, que tienen que ver con la gestión de las aguas de tormenta, que tienen que ver con el envejecimiento de las infraestructuras. Hay que avanzar en lo que se refiere a la gestión del riesgo de inundaciones y a los eventos de inundaciones. Hay que avanzar en todos los temas que tienen que ver con la mejora de la calidad. Un tema importantísimo, que es la recuperación de ecosistemas acuáticos dañados y la destrucción de diversidad biológica. Y todo esto es imprescindible hacerlo buscando amplias alianzas entre la sociedad civil, el sector público y el sector privado. Las sequías ahora serán más frecuentes, más intensas y de carácter plurianual. Y donde existían inundaciones exactamente igual, es decir, se van a acentuar los extremos meteorológicos y climáticos. Es un desafío que nos proporciona, tanto a Europa como a España, como a Cataluña, nos proporciona grandes oportunidades de cara al futuro. Tots els informes a nivell global o a nivell regional apunten per Catalunya a un augment de la temperatura al segle XXI i també una tendència lleugera però a la baixa de la precipitació. En concret, el tercer informe elaborat a Catalunya sobre el canvi climàtic i presentat al gener del 2017 apunta una disminució de les precipitacions més incerta a curt termini, però més marcada a meitats del segle, als anys 2030, 2040, 2050, i la precipitació podria baixar un 10% durant la primavera, l'estiu i la tardor. Però el canvi climàtic l'hem d'entendre com un augment dels fenòmens extrems. Això vol dir que una disminució de la precipitació no és incompatible amb un increment de les pluges torrencials. I a meitats del segle es podria doblar, per exemple, la probabilitat de que en un dia caiguin més de 200 litres. A la vegada, també, els dies de la sequera, de les sequeres, podrien augmentar al llarg d'aquest segle. I pel que fa a l'altra gran variable, la temperatura, al llarg d'aquest segle també tendirà a pujar. I això passarà a tot el país, a totes les comarques i també durant totes les estacions. L'informe apunta que podria pujar la temperatura 1,4 graus a meitats d'aquest segle respecte a un període que és el del 1971 al 2000. I aquest increment pot ser més fort fins i tot al Pirineu i durant l'estiu la temperatura pot ser de 2 graus. En resum, que sembla que tindrem més nits tropicals a la costa i al prelitoral. Això vol dir que a les nits la temperatura no baixarà dels 20 graus, ja passa, però pot passar una mica més. També que les onades de calor poden ser una mica més freqüents o una mica més llargues i finalment que a les nits al Pirineu hi haurà menys números de glaçada al llarg de l'any. Doncs ja hem vist, és un futur que ens presenta amb més gent, serem més persones, però al mateix temps tindrem menys recurs, és a dir, que tot preveu que tindrem menys quantitat d'aigua disponible. Estem arribant al final del programa.
Ara els demanaria una aportació, un petit resum de què és el que opinen, en un minutet, en un minutet, quina seria el que hauríem de fer, quina seria la prioritat que hauríem de tenir present de cara a aquest futur. Senyora Míriam Planes. Doncs, com ja apuntàvem durant el programa, creiem que aquesta constitució de Consells de Conca, taules amb tots els actors del territori i, sobretot, adreçat a fer polítiques de conca, polítiques de gestió dels rius a nivell de conca, i d'altra banda nosaltres creiem que és fonamental apostar per l'aigua pública, tant en el cas d'Aigües Ter Llobregat, que tenim una sentència recent que obre la porta a recuperar la gestió pública, com en el cas dels municipis, on tenim el 80% de la ciutadania a Catalunya que és abastida per grans multinacionals de l'aigua, en concret una serveix al 70% de la població de Catalunya, i això ha fet que en els últims anys hi hagi una deixadesa des dels ajuntaments i cal recuperar aquesta governança de l'aigua des dels ajuntaments, i creiem que l'única forma de fer-ho és apostar per aquest model de gestió pública per tal que no es faci negoci sobre l'aigua i que les prioritats en les polítiques d'aigua siguin poder fer front als grans reptes que tenim i que hem apuntat en aquest programa, així com a complir el dret humà a l'aigua i poder garantir un control ciutadà també d'aquests serveis. Control ciutadà, participació ciutadana, intentar que aquest recurs que és l'aigua arribi a tothom. Senyor Ramon Folch, doctor Ramon Folch, com ho veu vostè? En aquests moments hi ha a la Terra el mateix estoc d'aigua que hi havia quan es va formar, extraterrestrement o terrestrement, això no està clar, però és un altre tema, i no n'hi ha hagut més d'aigua incorporada. Per tant, és la mateixa que va circulant, En el cicle antròpic, que és un subcicle d'aquest cicle natural, no hem sabut fer això. És a dir, hem utilitzat l'aigua parcialment, l'hem embrutat, etc. Després, el cicle natural ha anat reparant els desgavells que fèiem nosaltres. No podem considerar que estem tecnològicament avançats si no som capaços de fer, com a mínim, el mateix que de manera espontània ja fa la natura. Sí que vull fer un comentari respecte al futur immediat que ens espera a nosaltres a Catalunya. Mireu, les famílies que tenen molts recursos econòmics desacolplen la seva economia quotidiana de si cobren o no cobren immediatament les factures perquè tenen un compte corrent prou gran per anar fent la vida d'amortidor. Les famílies amb molt pocs recursos econòmics estan totalment pendents del cobrament de la nòmina. Nosaltres som un país amb pocs recursos hídrics i estem en aquesta situació. La tendència que versemblantment tindrà el canvi climàtic a Catalunya accentuarà, tal com hem vist, l'escassesa per una banda i l'aleatorietat per una altra, amb la qual cosa esdevindrem més fràgils, partim d'aquesta base. Per tant, hem de compensar aquesta fragilitat amb eficiència. Danubi i Rin, més de 2.000 metres cúbics per segon. Roine i Po, més de 1.500 metres cúbics per segon. Ebre, el nostre gran riu, 500. Ter i Llobregat, 12, 13, 15, 20 com a màxim. Això és el que tenim. Som 100 vegades hídricament menys rics que els alemanys. Pertanyem, de moment, a la mateixa Unió Europea. Què vol dir això? Que hem de ser 100 vegades més eficients amb la gestió de l'aigua que ells. Si no ens fiquem això en el cap, ens equivocarem. Podem viure amb estàndards europeus, respectar l'entorn i respectar-nos a nosaltres, però hem de saber quines són les nostres limitacions i les nostres possibilitats, perquè tenim capacitat tecnològica per fer-hi front i capacitat sociològica per posar-nos d'acord. El doctor Ramon Folch, tenim el que tenim, jo a vegades ho comparo això també amb el temps, ho deien a Islàndia, allà han de viure contra el temps perquè, sens dubte, no es pot enfrontar a aquelles baixíssimes temperatures que tenen els islandesos. Nosaltres aquí, evidentment, hem de viure amb l'aigua que tenim, que ens cau de dalt, i la que baixa pels rius, i la que tecnològicament siguem capaços també de gestionar, no? Doctora Sara Gavarrón, quina seria la seva aportació? Sí, exacte. Crec que hem de pensar en un futur innovador, no? Hem de deixar de mirar una mica les pluges i intentar plantejar-nos l'opció de tancar el cicle de l'aigua com l'opció, no com una de les opcions. Encara tenim barreres tecnològiques, socials i legislatives sobre les que hem d'anar treballant. Per això crec que és molt important invertir en innovació, més R+D, seguir treballant per intentar utilitzar l'aigua sense gastar-la i al final arribar a una situació més sostenible. Utilitzar l'aigua sense gastar-la. M'agrada molt aquesta frase. Senyor Eloi Badia,
Quina seria la seva aportació? Doncs crec que el canvi climàtic reforça tot el que hem parlat al llarg d'aquest programa, perquè ens posa més reptes i més deures. Crec que ho hem d'abordar amb optimisme. Crec que ens diu que l'estalvi és molt important i en aquest sentit la feina que ha fet la ciutadania, encoratjar-la per seguir fent. També ens diu que haurem de ser més eficients, que haurem de tenir noves tecnologies, que haurem de saber reutilitzar l'aigua potser una, dues i tres vegades, i potser no només a Barcelona, sinó a molts llocs de Catalunya. També ens diu que haurem de fer gestió forestal, que la gestió forestal té molt a veure amb la disponibilitat de l'aigua als nostres rius, que haurem de cuidar la qualitat i, en definitiva, jo crec que ens diu que haurem de segurament ajustar els consums allà on es produeix, allà on hi ha el recurs, i per tant hi ha una política territorial sostenible, estable, de proximitat, aquesta aigua de quilòmetre zero que ens permetria afrontar aquest futur amb el màxim d'optimisme possible. Afrontar el futur amb optimisme i tenir aigua de quilòmetre zero. També és una imatge molt bonica per acabar el programa. Senyor Agustí, vostès deien estan empoderats, són els que han de gestionar tot plegat. Quina és la seva aportació? Bueno, crec que el que hem de fer és seguir fent el que hem fet molt bé a Catalunya, que ha sigut recuperar els rius. Dèiem abans el Besòs era un riu de colors, abans, amb escumes més altes que el que anava a fer la foto. Això era el Besòs, i avui és un parc fluvial, on la gent hi fa un punt d'atracció. Per tant, això és el que ha fet Catalunya, han recuperat aquests rius. Però encara hi ha camí per fer. Hem de posar els cabals ecològics, perquè començarem a aplicar-los el 2018, el 2020. Per tant, aquests rius encara han de ser més rius, per tant, hem de tenir més aigua de qualitat, com dèiem abans, perquè si tenim aigua de qualitat vol dir que tenim recurs. I no només hem de fer això, sinó allò que també ha fet molt bé la ciutadania és estalviar a nivell de ciutadà, aplicar noves tècniques en el regadiu, en el reg, en l'aigua de reg, estalviar també en el reg. Això és molt fonamental. Hi ha polítiques d'inversió per part del Departament d'Agricultura en la millora dels canals de regant. Són infraestructures que porten anys i que s'han de posar al dia a través de tecnologia. Per tant, també estalvin el reg, estalvin els ciutadans. I després, aquesta aigua que cada vegada tindrem menys davant del canvi climàtic, d'alguna manera l'hem d'aportar. I l'hem d'aportar amb aquesta aigua de quilòmetre zero, a través de l'aigua regenerada, a través de la desalinització, és a dir, a través de la tecnologia que ens permet al segle XXI a posar tecnologia per trobar aigua, la molècula d'aigua a qualsevol aigua. Qualsevol aigua podem separar aquesta molècula que després ens podem veure. I aquesta molècula poder és aquella que un bon dia va estar en l'estómac d'un dinosaure. És una bona imatge també. Sí, és exacte.